com el tema de les conferències també va agradar molt l'any anterior, continuem amb aquesta línia d'intentar seduir a gent que vingui a explicar-nos coses. Vull dir, la setmana passada vam tenir, no sé si la coneixeu, a Sor Lucía Caram, és una monja molt mediàtica que ara surt a tots els mitjans de televisió i que és una monja una miqueta canyera, no? Que posa tothom a puesto i que... I bueno, doncs també tenia gràcia al final també sorprendre la gent. Em portes una monja, però aquesta és antisistema ja, i què? No? Anem a veure què podem aportar i que... I bueno, això també és transmetre que volem fer coses diferents, que es poden fer coses diferents i cadascú agafa, hi ha gent que a la monja doncs, no li agradarà i no vindrà, no passa res, però té el seu punt, no? També de trencar amb coses que dius, i per què este i no otro? Bueno, també perquè ens va dir que sí, teníem un bon contacte, i és una persona que la veritat és que ens ho ha fet molt fàcil, eh? Mira que està tot el dia a la tele, perquè jo cada vegada que poso està en un programa. I el programa Compartint, en què s'ha concretat? Teniu ja alguna cosa feta? Sí, llavors no sé si per aquí va sortint, tenim dintre del Compartint, el que hem fet és com diferents espais, és a dir, tenim el Compartint conferències, tenim el Compartint iniciatives, que vol dir que alguna persona de la casa, per exemple, ha volgut fer una visita guiada per totes les obres que té Incasòl o tots els polígons i explicar a la gent que no és tècnica què fem. I això, doncs, per exemple, la gent que estem a serveis, la gent que està al Departament d'Economia, doncs, han vingut, hem fet un minibús i un de la casa ha explicat que això són iniciatives. Una altra doncs, va venir la coral del Departament de Territori. La coral, doncs, sí, el dia de Sant Jordi vam organitzar que vingués la coral, ho vam fer fantàstic, qui va voler va venir. I fer iniciatives de, o per exemple, doncs, l'Agència Catalana d'Habitatge vindrà la setmana vinent perquè hi ha un nou decret que fa no sé què, doncs venen, ens ho expliquen, i tot això, doncs això, dintre el Compartint hi ha diferents com apartats. Després hi ha un altre que és el Compartint Descobrint, i això és una cosa que suposo que passa a moltes empreses, que a casa no ens coneixem, què fa el de comercial, què fa el de no sé què fa cada departament. Llavors estem intentant que fem un descobrim comercial o descobrim recursos humans o descobrim, llavors venen els responsables d'aquell departament i expliquen als altres què fan concretament, perquè tothom s'imagina que comercial ven, però com ho fan en aquesta situació de crisi, com ho transmeten, i també això genera que, doncs, on em situo jo des de la meva feina a la casa i com afecta el que fan els altres. No? Llavors, bueno, el Compartint ens dona un espai per fer qualsevol cosa, la vestim com a Compartint, perquè tot és, no? Pues si fem formació, si fem... és un paraigües que ens entra en moltes accions que fem. Jo no vull que se'ns acabi el temps, perquè ara aquí no tinc ningú que m'ensenyi targets, però no vull que se'ns acabi el temps deixant passar una cosa que també ens va cridar molt l'atenció, i és que amb una sabata i una espardenya, literalment, una sabata i una espardenya, estan fent streaming i, per tant, estan fent videoconferència i estan aprofitant els recursos. Totes aquestes activitats les feu, moltes les feu aquí a la seu central, però a tot arreu del territori es pot seguir en directe. I volem demanar-te que ens ensenyis els vídeos i que ens ensenyis com ho feu. Bueno, sobretot com i amb què ho feu. Bueno, la història va ser que quan vam començar a fer aquestes conferències, nosaltres tenim una part de la plantilla petita, que són les 50 persones que estan al carrer Princesa, que a vegades per una hora, no sé, venir per una hora per una conferència no venien i tal. Bueno, entre això i que també ens anava bé per després gravar els vídeos com ara aquest, no? Pues, i posar-ho a la nostra plataforma de formació, pues, vam fer un sistema que és amb... Ja riuen perquè és amb un mòbil. Bueno, pues vam agafar un iPhone, un senzill iPhone, en el qual descarreguem una plataforma que és Ustream, que és gratuïta, vull dir, simplement et dones d'alta i fas un usuari i ho col·loques al mòbil, diguem, i graves en directe el que està passant. Llavors, amb aquell enllaç, o amb aquell, el que sàpiga una miqueta més, amb aquell còdic HTML, el pots insertar després doncs, a la teva plataforma, us ensenyaré si voleu, i es veu en directe. És a dir, jo a la gent li dic, escolteu, la sessió serà avui doncs, de 9:30 tal, i es transmetrà per streaming en aquest link. Jo els adreço doncs, a la nostra plataforma de formació que tenim, que és un Moodle, vull dir, i si no teniu Moodle, doncs, el link t'enviaria doncs, a la plataforma Ustream genèrica, el que passa és que jo prefereixo que entrin a la meva plataforma i es veu en directe. I això, la plataforma és gratuïta, el mòbil també, i es veu prou bé. Vull dir que no és allò de... es veu prou bé. Ara us direm que ens hem modernitzat i ens han comprat una càmera
que val 70 euros, vull dir, però no, el mòbil, perfecte. Potser vam tenir més problemes en com posar, penseu, el mòbil, el trípode, com l'aguantes, que no el fer... Perquè és com si gravéssiu un vídeo, una vegada teniu el programa instal·lat, que te'l descarregues al mòbil, vas gravar en directe i ja està. Vull dir, no té més. I, bueno, i és un recurs que també doncs, ens va bé, no costa molts diners, però no dir no costa, sinó més que res investigar una miqueta com funciona i aplicar-ho. Ens ensenyes algun vídeo que ja se'ns acaba el temps. Suposo, Anna, que posaràs una tarda al panell de l'intercanvi per explicar com es fa. Òbviament, no? Estem en prova compartint, qui vulgui saber-ne més. No sé què voleu posar, mireu, per exemple, això us ho explico ràpidament. Aquesta és la nostra plataforma de formació, que l'hem fet també nosaltres internament perquè és Moodle, sabeu que és un software lliure i pues, aquí aprenem també, perquè no... I aquí nosaltres, per exemple, en aquest cas va ser la ponència de Sor Lucía, i és aquí on nosaltres, veieu que tenim aquí posat el vídeo? Aquest és el vídeo que nosaltres vam gravar, que la gent en directe el podia seguir des d'aquí, i el bo que té aquest programa és que després et queda gravat aquí. D'acord? Llavors ja em queda gravat i no tinc que fer res més, vull dir, s'acaba la sessió, tot ho stop i aquí queda gravat. Nosaltres què anem fent? Després anem fent com un repositori, tota la gent que va venint doncs les tenim en un repositori a banda, perquè clar, doncs ara la setmana vinent que fem dilluns una i la retransmetrem, aquesta va fora i posem la nova i aquestes doncs les anem guardant per si algú no ha vingut o vol veure aquella ponència que va ser fa uns dies. I en aquest cas, perquè veiem, suposo que no hi ha cap problema de veure-ho des d'aquí, que ens serveix i que ens convoca. Que al cap i a la fi és la vida que ens convoca i que hem de viure en plenitud. És fonamental posar la nostra intel·ligència... És molt enèrgica aquesta dona. Però veieu, vull dir que això... És així, queda gravat així i tenim totes... De fet, us havia preparat un petit vídeo amb un minut de cada, però no tindrem temps perquè veieu el tipus de ponències que hem fet o quan va venir la... Per descobrir què és el que realment ens agrada. La plataforma es diu U-Stream. U-Stream. Ja busqueu. Segurament... Per iPhones. Per Android hi hauria algun motiu. No, jo per Android també. És de la mateixa, però la qualitat és... Mira, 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 però si no, com aquesta, deu haver-hi més, eh? Nosaltres vam fer servir aquesta perquè ens funcionava i ara els informàtics ens estan dient, ah, igual hi ha una altra, igual... Bueno, clar, si anem millorant i això té un accés, podem demanar, oi, poseu una... Què passa? Que aquestes, també això no us ho he dit, com són gratuïtes, comencem amb anuncis, a la mitja part hi ha anuncis... Clar, no estem amb la versió premium todavía, no? Perquè això... Però bueno, també la idea és això, si això la gent se va sumant, jo podré dir, escolteu, un premium val, no sé, 50 euros, no? Que... Però de moment anem fent amb el que tenim, que és el que si demanem diners, igual ens paren això fins que no podem. I la idea és al revés, que ja no pot ser la necessitat i que després... Això és important, els anuncis, eh? Perquè jo vaig seguir la Lucía Caram en directe i... I sortien anuncis, sí, clar. És bueno, bueno, per es tracta d'anar fent proves. Aquest és el Carlos Andreu que va venir, vale? Que... Per exemple, que em sembla que també està, aquest és el director de comunicació de la Fageda, també era una experiència doncs, d'una empresa diferent, de fet volíem que vingués el director, que es diu Cristóbal Colón, i és molt divertit la seva història per com es diu i com ho explica. No va poder ser, bueno, doncs, ens ho va explicar la Margarida bé, és un projecte social, no? Amb una empresa que té un molt rendiment, doncs, també és una, bueno, obrir la ment i veure què fan fora. No? I el que us deia de la coral, que això... Pues, que veieu una miqueta, no? Es va venir la coral i la veritat és que estava a tope la sala. I era un dia de Sant Jordi, no? També era un dia com maco per venir. I els de la coral van fer fantàstic i estaven encantats. I que anem acabant, per si vosaltres voleu fer alguna pregunta més concreta a l'Anna. Us heu quedat allà, falta. Clar, la veritat és que de l'Òptimus no ho vam fer, perquè era una situació és dir, que era molt oberta, molt escolta qui vulgui que ho faci, cadascú va fer el seu procés,
I és veritat que ara del compartim, com estem enmig del camí, doncs encara no hem començat. Nosaltres, la nostra enquesta, entre cometes, és quanta gent assisteix, quanta gent s'apunta. A vegades, doncs clar, hi ha ponents que com ens acostumen a un nivell, quan algú és més normalet, diuen, ah, aquest no m'ha agradat, dius, bueno, ja. Vull dir, i això també ens serveix de... Tenim pensat ara doncs, incorporar doncs, potser al final d'aquest any o després de l'estiu, aquests 6 mesos que portem, a veure què es valora més, quin tipus d'accions, però estem encara com en producció, no? Estem com creant moltes coses i fem moltes aliances ara per l'últim trimestre de veure qui podem fer venir, qui pot... també a nivell de formació més concretament, també no tenim massa pressupost i estic doncs, tirant molt de la gent, escolta, m'has de fer un curs d'això, m'has de fer un curs, però formadors interns, no? I això, com hem estat molt ben acostumats a tenir pressupost i que vinguessin sempre, doncs ara que ho tinc de fer jo, doncs hem de convèncer més, hem d'anar darrere, però bueno, és el que hem de, és el que toca. Alguna pregunta més o estem aquí com impactats? Jo crec que és molt interessant això del mòbil, perquè, com us dèiem, l'última jornada de l'escola d'estiu serà sobre usos del mòbil, i aquí acabem de discutir un. La qualitat és acceptable, segurament si baixessin una app que no tingués anuncis o que fes premium, pues, però crec que ens hem de començar a mentalitzar que la vida passarà pel mòbil. No? El PC està començant a quedar reconegut, està guanyant la tablet, però els mòbils cada vegada tenen més pantalles. Per què? I això crec que la gent de formació ho hem de tenir molt en compte. Quan us dèiem al principi, és que el tsunami va, eh? Va, eh? Nosaltres, on si enganxem, ens quedem al marge. I que totes aquestes coses hem de començar a pensar-les i a familiaritzar-nos. Jo crec que és un bon exemple aquest. Quan el vam sentir vam pensar, hosti, carai, quina idea més bona, no? Per què no? Per què no grava'm un mòbil una situació? Potser hauríem de veure que dins d'una qualitat digna, no extrema, sinó digna, es poden fer moltes coses, es poden compartir moltes coses. Si busquem la gran qualitat en aquestes coses, al final el que acabem és no fer res. Penso que aquestes solucions poden ser unes solucions interessants. Bé, alguna pregunta més? No? Bé, doncs... No, perdona. Ah, digues. Deia, no, donar les gràcies a tothom, els que encara sou aquí, per la vostra atenció. Crec que el que ens han presentat avui hi ha hagut coses molt interessants a tots cantons. Sabeu que podeu parlar amb les persones que avui han estat aquí per aprofundir en alguna de les coses que us interessi. Jo us demanaria que miréssiu el panell de l'intercanvi i poséssiu alguna cosa si en sabeu que pugui ajudar un altre, o demaneu a un altre, qualsevol, que ajudi a saber més. La qüestió és que aquest coneixement que tenim tots plegats el puguem compartir d'alguna manera. Com us deia, aquest panell intentarem que viatgi per l'escola d'estiu i s'afegeixi i acabi sent un panell ple de coneixement a intercanviar. Pensem que és una idea senzilla, però que és una bona idea, perquè també ens coneguem una miqueta més. Bé, jo no dic res més, hem tingut problemes avui amb la jornada, amb temes de gravació i amb temes de... Hem de practicar, hem de practicar. La bona pràctica l'aplicarem i ja està. Crec que tots plegats ens emportem alguna cosa de la sessió. Moltes gràcies. Ens veiem el dia 3 de juliol. I... Moltes gràcies.